si posem a analitzar el comportament amb les mesures i fem ja un balanç de tota la crisi, jo crec que les dades ja són molt impactants, no? Més de 20.000 euros i més de 400.000 persones durant el període de la crisi econòmica han estat afectats en un moment o l'altre per un expedient d'ocupació. Per tant, és una dada ja significativament important i contundent en alguns aspectes. Que d'aquestes 400.000 persones no hagin hagut que directament 70.000 persones hagin estat acomiadades per expedients de regulació d'ocupació, la xifra té una contundència si la voleu comparar amb el valor absolut dels afectats, no tant, però 72.000 persones acomiadades directament per ERO és una bestialitat, com a mínim, per nosaltres, si veiem els nivells de destrucció d'ocupació o els nivells d'atur que tenim, perquè sabem que hi ha una conseqüència. Els expedients de regulació d'ocupació són col·lectius, però hi ha una conseqüència indirecta, que empreses que treballen per aquestes, doncs, posteriorment, les conseqüències poden portar acomiadaments si són més petites o que, evidentment, alguna gent que pot haver passat per una suspensió o reducció després també pot patir un acomiadament individual. Però que de forma directa hi ha pràcticament un 20% de les persones que han passat per expedients de regulació d'ocupació hagin set acomiadades, jo crec que valia l'anàlisi que nosaltres fèiem, doncs, fa uns anys, que el que feia l'expedient era contenir la destrucció d'ocupació. Ara ja no conté. Conté una part de la destrucció d'ocupació, evidentment, els que estan afectats per la suspensió de la reducció, però que 70.000 persones hagin estat acomiadades, doncs, evidentment, aquest anàlisi tan clar que fèiem fa uns anys, la crisi econòmica i les reformes laborals han portat a que l'acomiadament també sigui de manera clara una utilització per part de les empreses, especialment a partir de la reforma laboral. Si agafem del conjunt d'euros, se n'han presentat durant la reforma laboral 8.300 i en el conjunt de la crisi 20.000. No? És a dir, en un període de 5 anys s'han presentat 20.000 euros, en el darrer període, només d'un any i mig, se n'han presentat 8.300, que és el 41% dels euros que s'han presentat a Catalunya. Per tant, aquesta dada també indica de manera molt clara que la reforma, malgrat diguin totes les meravelles que diuen, l'efecte i les conseqüències ha estat la contrària.